Bona tarda. Començaré avui al Consell, aquí a la taula de la regidora, que vindrà una miqueta més tard. I benvinguts i benvinguda als veïns i veïnes de la Marina. El primer punt de... de l'ordre del dia, l'aprovació de l'alçada de l'alta anterior. Hi ha algú que tingui alguna cosa a dir de l'alta anterior? Doncs es dona per aprovada. El segon punt és el centre de serveis de persones de Can Ferrero. Com que ja ho hem explicat als afectats, que vam venir a una reunió al districte i com que continuen havent-hi les confusions, doncs el que hem volgut és posar-ho en l'ordre del dia. Abans d'una prèvia, la comissió de seguiment havíem parlat que hi ha dos temes que interessen al barri que haurien de fer un especial monogràfic, un era el sensellarisme i l'altre neteja. Es va dir de fer primer el de sensellarisme, però la persona que havia de venir no va poder quadrar agendes per tot el que està passant al país, que ens està fent ballar moltes dades. Per tant, abans d'acabar l'any, poder fer aquest monogràfic de sense llars i després, en el proper Consell de Barri, fer el de neteja. Llavors, torno a Can Ferrero. Expliquem la història de Can Ferrero, perquè sembla que hi ha gent que no acaba d'entendre-ho. Com va començar tot? L'any 78 va haver un acord entre l'Associació de Veïns de Port, Can Ferrero, l'empresa, i l'Ajuntament de Barcelona, en el qual s'acordava no edificar pisos, no fer més habitatges. Aquest acord nosaltres el tenim, el vam també facilitar a les persones que van venir a la reunió. A canvi, de no edificar habitatge, l'Ajuntament en aquell moment acabava les dues puntes de Can Ferrero amb habitatge i se cedia a l'empresa tot un espai que just tot aquest on ara diem que construirem el centre integral, però no només aquest, sinó tota aquella part, se cedia a Can Ferrero a l'empresa per construir locals comercials i un cinema. Això està signat. Això està signat. Això està signat. Llavors, estava qualificat els terrenys de 13. El 2005 es fa la primera reordenació de l'EI de l'interior d'Illa amb els equipaments i en aquell temps Can Ferrero va fer fallida l'empresa i aquells terrenys qualificats de 13 on es podia construir locals comercials i cinema amb una alçada i amb una volumetria determinada es converteixen, al fer fallida tornen a l'Ajuntament i es converteixen en una categoria 7, que és d'equipaments. Continuem parlant de tot aquell front complet, de punta a punta. Aquí és en el 2005, quan amb la Generalitat, i entre el 2005 i el 2008, se decideix que serà el centre sociosanitari i va a la residència de la gent gran. El 2008 es fa una modificació del Pla General Metropolità amb la Imma Moralera, la regidora, amb els veïns i amb els representants polítics, va passar per plenari, en el que s'entenia que tot aquell front, un edifici, podia ser, per dir-ho d'alguna manera, permeteu-me l'expressió, un matacote, i mantenint l'alçada i mantenint la volumetria es divideix en dues parts. Una, que és el centre de serveis socials i administratius, que va fent, que havia de ser el que consideràvem tots l'edifici mirant de la Casa del Rellotge, i una altra, la resta de superfície, que va fent un triangle
és les jardins. Direcció al carrer del Foc, és on va, s'accedeixen els locals i els solars a la Generalitat per fer la residència de gent. La residència que tots estem reclamant és fruit d'aquell acord que primer ocupava tota un ventall d'una part, la part frontal de l'edifici, que en el 2008 es va considerar que no podia ser, que podíem buscar altres solucions més, que favorissin més el disseny dels jardins i la vista dels edificis, i es va partir en dos mantenint la mateixa volumetria, la mateixa alçada. Per tant, trobem un triangle amb una casa del rellotge ja arreglada, rehabilitada i funcionant com a centre cívic, amb un espai a construir, amb un solar que mai ha sigut zona verda, mai, que ha sigut primer de construcció comercial amb els locals i el cinema, i després, quan Can Ferrero torna a cedir els terrenys a l'Ajuntament, és solar per equipaments, i amb un altre espai, al carrer del Foc, que és el famós equipament de residència de gent gran, que, fruit d'aquest acord, se cedeix a la Generalitat perquè el construeix. El 2017, nosaltres entenem que el barri té una sèrie de problemàtiques que s'han de fer de proximitat una sèrie de serveis, com pot ser el de l'habitatge, que no estem parlant de qui necessita un habitatge, sinó estem parlant de totes aquelles persones que volem saber si hem de pagar un IBI o un altre, si tenim dret a tenir una subvenció per posar unes finestres noves. Per tant, no estem parlant d'un tipus de col·lectiu, sinó estem parlant de tot el barri. Estem parlant d'un terreny municipal que ja està disposat per això. Estem parlant d'un... Si deixeu acabar, després vosaltres em portareu aquí les proves, nosaltres tenim la modificació del 2008 i podeu... Em deixeu acabar si no parleu vosaltres. Però jo crec que primer hem d'acabar d'explicar el que volem fer, per què ho volem fer i per què creiem que, a més, ho vam dir-ho a la gent que va venir i els hi vam explicar. Si no estiguéssim fent el que és correcte i el que diu, en aquest cas, el que establir la normativa que vam establir, que es va establir, podria anar qualsevol de vosaltres davant d'un jutge i denunciar-se perquè estaven fent alguna cosa que no corresponia. Ben dit que ho podíeu fer. El que ja dic és que haureu de portar les proves i nosaltres tenim les altres, que ens permeten fer això. I a la modificació del 2008. A l'Associació de Veïns de Port... A l'Associació de Veïns de Port va firmar això, el 78. Estem intentant acabar d'explicar el que es fa, el projecte. Sí, quan acabem, sisplau. Primer explico i després posem el projecte, cap problema. Llavors es decideix que hi ha una sèrie de serveis que han de ser de proximitat i per tant han d'estar ben a prop del barri, que no és per un col·lectiu determinat, sinó que és per tothom, per tant és d'interès general, que tenim un solar municipal amb una categoria que ens permet i una classificació que ens permet fer això, perquè per això està valorat d'aquesta manera, i no només mantenim l'alçada de 15 metres, sinó que la baixem a 12,5. A més, en el projecte de la separació que hi ha, per exemple, de la Casa del Rellotge als edificis, en aquest cas hi ha més diferència, hi ha més separació, hi ha 5 metres més de separació. Però ja dic, el principal és que portem una sèrie de serveis integrats i els aproximem. Aproximem IAB, aproximem antena i edit d'habitatge, aproximem tot el tema de consulta jove, tot el tema dels serveis a les persones, del servei a l'atenció a les persones, mantenint tot el que diu la normativa de l'últim pla, que va ser el 2008.
Llavors, si voleu posar el projecte. No t'entenc. L'oficina d'habitatge, la que està Toni Campany. Després farem un torn de paraules. No, l'oficina d'habitatge no és consorci. Ajuntament. L'oficina d'habitatge la gestiona l'Ajuntament. Consorci de l'habitatge, contesto aquesta pregunta i després, com diu el Manel, fem el projecte i fem la pregunta. Però consorci són serveis. El consorci de l'habitatge són serveis. L'oficina d'habitatge és l'Ajuntament de Barcelona. Perquè aquelles atencions és dels serveis de l'Ajuntament de Barcelona. El consorci formen dues entitats. L'oficina d'habitatge és només l'Ajuntament. Nosaltres no utilitzem amb el tema de serveis i
sabeu que l'alçada de 15 metres era, a part, tots els serveis, els aires acondicionats, etc. Nosaltres el que fem és 12 i mig comptant-ho tot. I a més amb aquesta coberta verda per a minorar l'impacte. Des de la segona planta, que és l'alçada màxima on queda afectat, si és que queda afectat, perquè la gent diu que no passarà l'aire o que no veurà el sol, i amb una distància de més de 20 metres de diferència, que és més de la distància que hi ha una, a l'eixample entre vorera i vorera. El que es fa també és posar tota aquesta reglera d'arbres també per millorar l'impacte. Es construeix, això és el famós edifici mirall que deien de la Casa del Rellotge, que per tant això fins i tot el diari de la Marina fa molts anys ho va treure en primera portada i ningú es va queixar. El que passa és que ningú esperava que algú fes aquell acord que es va prendre en aquell moment, i el que hi ha dels plataners, que també va sortir amb aquell acord. Els plataners no estan catalogats, de fet en falten. Amb el govern anterior no es van tornar a posar. Nosaltres n'hem de talar dos, però com que sí que considerem que per això amb el verd volem ser molt ètics, aquests dos, que no estan catalogats, la gent que sap el que vol dir no està catalogat, significa que no tenim cap obligació de tornar-los a posar. Doncs no està catalogats, però malgrat això nosaltres els tornem a col·locar al costat de l'edifici. Tot això ho estic dient per la gent que vol escoltar-ho, perquè sapiguem ben bé de què estem parlant i quina és la història, quina és el que hi ha damunt de la taula amb la qüestió normativa. És veritat, jo al 78 tenia 16 anys, possiblement, o al 74 tenia... I no estava en aquests acords ni estava a Can Ferrero. Per això mateix el que haig de mirar és què em diu la legalitat urbanística, els acords del 78 firmats a tres bandes, per un tal senyor, el president de l'Associació de Veïns del Port, per Can Ferrero i perquè estava en l'Ajuntament en aquell moment, i la normativa del 2008 de la modificació del Pla General Metropolità. Llavors, com que jo no estava i vaig assignar fitxes amb això, aquestes són les distàncies i les mesures que estem utilitzant, el que permet aquella planificació i tot el que es va acordar en aquell moment. El que nosaltres estem dient és que hi ha una planificació feta que nosaltres considerem que és l'adequada per apropar, que nosaltres tenim una pregunta que se'ns va fer per què no compràvem el Capri i ho fèiem allà. El director de serveis tècnics va contestar molt bé. Això és un sòl municipal que no hem de comprar ningú, que ja està classificat, torno a repetir, per fer equipaments, i en canvi comprar, i són 2 milions d'euros, comprar el Capri, quan tenim això, tenint en compte que tenim això, comprar el Capri són 2 milions, tirar-lo a terra perquè està ple d'aluminosi i tornar-lo a construir, ens anem a 7 milions. Qualsevol allà sí que ens poden acusar de malversació de fons i nosaltres en aquest cas no ho farem. Per tant, com que tenim un solar que tot el repartit està classificat per equipaments, no estem fent. Perquè la pregunta és, tampoc voleu la residència de gent gran llavors? No, la pregunta és, tampoc voleu la residència de gent gran? Llavors és un problema d'interès general. La pregunta ja acaba. Ara farem el torn de paraules. Començarem per aquí. Farem. Perdoni, ara quan si pot demanar la paraula, prenc nota i quan li toqui, li preguntaré cap. Començarem per aquí a demanar la paraula. Farem la notació de cada persona que vulgui prendre la paraula i farem paritat, farem xico-xica, o sigui, un par de nens.
Vale, començarem per aquí a demanar les paraules. Bueno, comencem per allà. Si ens heu de sentir, és que el que farem ara serà anotació i després començarem a donar les paraules. Però no, a veure, això ja ho faré jo aquí. Jo apunto els nombres i ja sé jo com ho tengo que fer. El que farem serem, intentarem ser breus, sisplau, perquè segur que hi ha moltes paraules, perquè és un punt. I bueno, quan sigui l'últim punt, que és un altre tot de paraules, no tornarem a preocupar el mateix primer. O sigui, comencem per aquí. Qui vol parlar? Tu, el teu nom. El següent. Ja esteu per aquí, sisplau? Doncs comencem amb la Montse. Vale, com més menys coincidirem tots amb el mateix que no volem PGOTE, tampoc que estigui decidit. Hi ha molts veïns que podem lluitar, com deia ella, amb les seves campanyes i tot, tothom tenim dret a opinar com a veïns i saber què volem i el que no volem. Jo tinc, a mi m'ha tocat la feina de que hi ha una revista del Port de l'any 79, vale, on les, de l'any 78, llavors a l'any 78 diguéssim que es va celebrar i era immemorable que els veïns aconseguissin exactament el que no volem que ara hagi, i us hi seré una partada petita i acabo amb llarga. El dia 3 de febrer del 78 va ser memorable per tots els veïns del nostre barri, especialment pels que viuen a Can Ferrero. A l'Ajuntament s'hi signava i amb l'emoció de tots els veïnats, amb l'empresa i l'Ajuntament, que s'acaben de salvar 20.000 metres quadrats de zona verda. Verda, no edificis. Amb els hospitalers, els tindors i tot el prosperat. I sobretot la Casa Colonial parla de que l'equipaments del barri, exclusivament, res d'hospitals, residències, oficines, que tenim entès que tenen molts números que venen a parar aquí, vale? Pel que es disfraci, en segons quines altres coses. I això ho sabem. I jo he acabat perquè es parlen els que hi ha, però sapiguem que per aquí tots estem aquí i els que no estan aquí. I des del matí fins la nit, les 24 hores, perquè això d'aquí és nostre. I és perquè ho diem tu. Vale? Juntament amb qui vulgui, perquè tothom del barri, independent des de Cal Ferrero, gaudeixen d'això, quan hi ha festa. I tothom té l'obligació de respectar, sobretot un pulmó verd que tenim a la nostra zona. Gràcies, Montse. Daniel. Hola, bona tarda, veïns, veïnes. Hola, regidora, benvinguda. Bàsicament, la que ho has posat estava molt bé, ens ha agradat molt la idea. Gràcies per pensar en el barri i aportar equipaments per tots, perquè tots els volem i tots els necessitem. No estem en contra de que vinguin aquests equipaments, de fet, benvingut, els demanem, tant de bo vinguessin més. L'únic que estem dient és que aquest parc no és el lloc per fer-los. A Zona Franca, per bé o per malament, tenim molts espais lliures, molts espais disponibles, molts espais on no crearien conflicte social, que es poden destinar a aquests equipaments. Equipaments que potser fins i tot estan més a peu de botiga, perquè tenim el mateix Mareu del Port amb ferrocarrils, tenim un espai que no hi ha res allà, que allà es podrien fer, no cal ficar-los dintre del parc, que la gent hagi d'entrar dintre del parc. Passarem pel carrer, es tindria allà. Creiem que no és una qüestió de barallar-nos entre nosaltres, de si tu quieres que se haga esto o no, perquè a ti... No, no, tots ho volem, tots estem d'acord. El tema és que tenim un espai verd, no sé com ho catalogueu, nosaltres les informacions que hem estat buscant per esdevenir, per revisar tot això, i en cap lloc es diu res del que, o sigui, l'acord inicial que hi havia, en cap lloc es deia, jo no sé posteriorment, el 2008, el 2005, l'any que sigui, quines modificacions s'han fet sense
que els interessats, que són els veïns que estaven allà, o sigui, ningú té constància, com està parlant, ningú de... no sé qui ha pres aquesta decisió, però en tot cas els veïns que vivim allà no tenim constància. Jo l'any 78, vostè tenia 16 anys, l'any 78 no havia nascut encara, així que no sé què va passar. El que tinc són els documents. El que sí que sé és que estic aquí visquent des del 2004. La vista que vostè posa allà és del baix, és del 5 pis. Jo visc el primer, és a dir, que a mi sí que em tapa. Jo no sé a quina part va arribar, però a nosaltres no se'ns va consultar res. Així doncs, a la resta de veïns el que us diem és: estem d'acord, volem aquests equipaments, benvinguts, que vinguin més perquè els necessitem, però segle XXI, espais verds que tenim, els hem de perdre? No, no els hem de perdre. Hem de conquistar nous espais per fer aquests equipaments. I que tenim aquest espai. Així que, bueno, només volem dir que tindre... Només volem dir, però Carti, hi ha més, si volem hi ha més. Dintre de la bàscula, per exemple, hi ha molt d'espai que es podria fer servir i no molestaria cap veí, per exemple. Només volem dir una cosa. Amb els veïns no estem d'acord, ningú sap. Sí. Hi ha unanimitat en què això no volem i el que sí que tenim garantit és que si es comença aquest projecte no tindrem pau social en Can Ferrero. Això tindrem. Protestarem abans que comenci, protestarem en el moment que s'estiguin fent les obres, tindrem allà moviments, tindrem revoltes, i un cop, si no aconseguim, un cop estigui fet això, pobra gent la que tindrà que venir a treballar, perquè aquí hi haurà manifestacions, cacerolades permanents, i el veïnat no estarà aquí. Vale? Només dir-ho que hi haurà veïnat a la lluita, lluita, lluita. Moltes gràcies. Pero ahora si usted ha pedido la palabra, ahora se la... Ellos no estuvieron en la lucha. Bueno, vamos a seguir. Si es clau, seguimos con el orden de las palabras, de todas las palabras, a todas las luces. Por favor, mí, si quiere la palabra la pide, pero no interrumpa. Bueno, a mí me agradaría... que és el que pensem tots els que vivim allà. Jo visc a Can Ferrero des de l'any 88 i llavors les meves preguntes van: les dates de les requalificacions dels terrenys, jo no sóc tonta, a vegades quan parleu a la gent del barri com si fórem ignorants, i aquí ningú és ignorant. Aquesta és la primera cosa. Els terrenys un ajuntament els pot requalificar quan ho decideix. No em serveix que digueu que des d'abans de l'anterior i que jo he arribat al 2005 i que si el govern anterior del 2008. Perquè vosaltres heu arribat a l'Ajuntament amb unes promeses, i sobretot en aquest barri, que moltes, la majoria, no les esteu complint fins a data d'avui, i una de les poques coses que tenim, que és Can Ferrero, que hi ha una escola, que els nens del barri juguen en aquell parc, que els nostres fills baixen a aquell parc, i ara voleu fer allà, i a més solars, com ha dit el company, teniu el solar just al costat dels pisos del Patronat Municipal de l'Habitatge i davant de pisos del Patronat Municipal de l'Habitatge i de camí cap a la vinya. Si allà han d'anar els serveis socials és el lloc ideal. Val? Després teniu l'edifici de l'ambulatori que està construït perquè damunt hi puguin anar més pisos. I allò també és sol de l'Ajuntament, no? O no? És que teniu més sol de l'Ajuntament aquí. És que si molt m'apures, Eduard Aunós també tenia un projecte per fer habitatge social. I també. I si no disposeu de diners, també podeu fer convenis i llogar oficines, que tot el passeig està ple d'oficines per llogar. Clar, és que no em val. A més, Can Ferrero no va fallir el 2005. No sé qui us ha informat, però us ha informat malament. Perquè quan jo vaig entrar l'any 88, Can Ferrero com a societat anònima ja no existia. El 88 ja no existia com a societat anònima, perquè vam tenir molts problemes al meu edifici per un sòtano que l'any 91 va sortir un propietari i anava haver de tornar-ho a comprar. Llavors, el que sí, m'agradaria saber... No és que m'espero, perquè si parleu no m'escolteu. He fet una pregunta. No, és igual, no m'espero.
m'estimo. Llavors, voldria saber si està a la disposició dels veïns de Can Ferrero, el que vulgui, les dates amb les actes de les requalificacions dels terrenys, els acords presos pel districte, perquè això és una decisió de districte. Sí, no, no em facis aquesta cara, perquè això és amb un ple de districte s'haurà decidit. Bueno, doncs en el plenari de l'Ajuntament, és igual. Si és en el plenari de l'Ajuntament, també. Perquè jo personalment vull saber qui ha votat a favor i qui ha votat en contra, per tenir-ho en compte, evidentment. No votaré persones que em van sortir, però ho tinc claríssim. Ja està. Gràcies. Emilio Espada. Hola, buenas tardes. Yo vivo desde el año 74, o sea, desde el inicio, y yo pienso que si hay un acuerdo que hizo Basilio en su día, en principio no hay por qué romperlo. Una vez se vea que es verdad, pues lo que sí estoy notando que es un problema de terreno, de coste, de dinero. Yo voy a dar dos ideas de dos solanos. Bueno, pues que lo compruebe él. Yo voy a dar dos ideas de dos solares que están ahí al lado y son del ayuntamiento. Entonces se podría cambiar a los otros. Uno sería donde ha puesto la parada del autobús nueva en la calle del Pueblo Esquina Foc. Allí antes se había construido una masía, por lo tal, era de construcción en la zona. Allí lo que hay es un poco de césped simplemente. Aquel, yo, desde mi punto de vista, podría ser un buen sitio para hacer esta obra. Y al mismo tiempo, pues para el acceso a él, está en la calle Foc y en la calle del Pueblo. Y la otra sería enfrente. Al lado de la capa, entre la capa y el parking del Titicán. Allí, sin estropear jardín, la parte que está tocando a la calle del Por, hay mucha tierra en el suelo y no sé si hay una farola y dos pinos muy pequeñitos, allí cabría de sobra este edificio también. Son dos ideas que doy, son dos terrenos que son del ayuntamiento y podrían servir los dos sin perjudicar a nadie y sin montar jardín. Ya está. Gracias, amigo. La Mercè. Jo només que res vull explicar i vull entendre i que entengui tothom, que crec que som molts aquí en aquesta sala i molts grans d'edat avançada, que no només el que és la finca de Can Ferrero va lluitar, sinó veïns de fora de la finca de Can Ferrero van lluitar en aquell moment, ja fa 40 anys, i jo me'n recordo perquè bueno, jo ja tinc una oportunitat i no he sortit d'aquella finca, perquè m'agraden els arbres que hi ha, m'agrada tot el que és l'espai, 11.000 metres quadrats, que justament, i és això el que volia explicar-vos, que entenguin la indignació que tenen els veïns, perquè ho va aconseguir els veïns, la zona verda. Fa 40 anys es van denunciar el senyor Ferrero S.A., va denunciar a cadascú que portés un cartell al balcó, el va denunciar i el va portar a jutjats. Fa 40 anys això ja era déu-n'hi-do. Aquí van parlar i hi ha persones que van ser denunciades. I van guanyar. El gener del 78 van sortir contents i van arribar al barri explicant que havien guanyat, que havia valgut la pena lluitar per tot això. Llavors es va decidir, hi havia tres bandes, l'Ajuntament, Ferrero S.A. i els veïns, i van guanyar els veïns amb zona verda. Zona verda, no res més. Zona verda. I que l'Ajuntament, a part de que la Casa del Rellotge ho rectificaria, bueno, ho modificaria i tal, per serveis, equipaments i demés, que és així, s'ocuparia doncs, de posar recs, bueno, els jardins cuidant-los i tal. Més que res, nosaltres tenim aquesta indignació, perquè ho vam guanyar, la zona verda, i va ser la primera zona verda de tot el barri de la zona franca, perquè ara se'n diu barri La Marina, però tenim en compte que La Marina també engloba Mare Déu del Port, Alfors, part de la zona franca, tot el port antic, que està una mica oblidat i que no ho teniu en compte. Nosaltres, com a plataforma de Can Ferrero, no realment estem d'acord amb el que volem, uns serveis perquè ho necessitem, i realment ho necessitem, però ja fa molts anys que ho necessitem. Ubicació, molts. Ja ens han explicat aquests meus companys que n'hi ha molts.
Només volem veure, només vull veure, o fer-vos veure, de l'indignació que tenim els veïns, veïns que van lluitar i que en aquella època posar-se en un pis amb lletres, que llavors, llavors havien, eren lletres, pagaven unes lletres cada mes, vale? Es van tenir els van denunciar, vale? I estan molt indignats de que ara s'ho treguin aquesta zona verda. Moltes gràcies. Gràcies, Mercè. El tenen a Francisco González, els té perquè els vaig enviar.
Deixeu-me acabar. No, deixeu-me acabar, sisplau. Perdona, deixeu-me acabar. La modificació és de l'any 2008, març de 2008, va ser l'aprovació inicial, perquè diguis qui vol qui... I es diu Pla Especial Urbanístic i de Millora Urbana d'Ordenació de l'Interior Illa de Can Ferrero, etc. Ja dic que amb el senyor Francisco González li vam enviar, a les entitats també els vam enviar la documentació aquesta. Per tant, en aquest cas, el que estem dient és que hi ha un acord, torno a repetir, que els solars, en aquest cas, mai ha sigut zona verda. Ha sigut perquè... Deixeu-me acabar l'Ester de les explicacions. El cinquè punt és un torn obert de paraules i podeu tornar a demanar la paraula. Hem intentat explicar-ho, ho he repetit, que si voleu fer l'històrica, ja dic que els documents els tenim, cal anar al suplement, a més de la Casa del Rellotge estaven també, a la memòria històrica del barri està. Podeu fer l'històric també a urbanisme, demanar les qualificacions dels terrenys. D'aquell terreny, estem parlant d'aquell terreny, que, torno a repetir, i perquè ho veieu una miqueta en gran, el 2008 ja és quan es va començar a fer la sessió. ¿Vale? Ya estaba. En el 79 he leído lo que dice el acuerdo. Eso es lo que dice el acuerdo. Aquí está el acuerdo que te lo envié. Lo que te envié, todo lo que te envié está aquí. Y aquí dice, vuelvo a repetir porque no me lo estoy inventando, ¿vale? Los locales comerciales y de espectáculos que constituyen las nuevas edificaciones previstas en el interior de la manzana podrán ser destinadas por Ferrero S.A. a usos distintos a los inicialmente previstos en el anteproyecto si la coyuntura del mercado no hace aconsejable para Ferrero S.A. su actual destino y siempre y cuando el nuevo uso sea compatible con la calidad ambiental. ¿Vale? Eso lo dice esto. Por favor, por favor, faltas al respeto, no vamos a hacer. Sisplau, si ens callem en aquest punt, són les 8 i sortirem a les 10 de la nit. Quedava excluïda el uso industrial, és otra que dice la propuesta. Llavors, això està aquí. En el 2008 tenim aquesta altra modificació. I a més amb això, amb aquest acord que tots reclamem aquí, la residència de gent gran i aquest espai de serveis d'atenció a les persones, perquè hi ha tots els serveis, continuo dient, hi ha antena habitatge, l'oficina de l'UAC, hi ha antena de serveis socials, que no són per uns col·lectius determinats, que he dit al principi jo també, sinó per qualsevol que necessiti fins i tot una informació d'una subvenció. I això no cal ser d'un col·lectiu determinat. Això ho planteja i ve des de l'acord del 78 amb els metres, la volumetria i l'alçada. I això és l'últim. I amb això nosaltres és en el que ens basem. No ens inventem res, ens estem basant en el Sofia. No, és que hem d'avançar perquè... Després, si vols, tornes a demanar torn de paraula a la parella, som molt bé. Ara començarem, ara li diem per aquesta banda, si pot haver aquí demanar paraula al doctor. M'agradaria que no fes una evolució. Primer i bona tarda a tothom i agrair l'assistència. Estem aquí per escoltar-nos. Estic fent la devolució de la taula i com no havia dit bona tarda, en un minut, només per dir això, que estem aquí a disposició per escoltar-nos, que agraïm que es faci amb respecte, sense comentaris ofensius, i que no és ni l'única oportunitat que tindrem per parlar-ho, segur que tenim més, i les que calguin,
per escoltar-nos. Com sabeu, aquest projecte surt d'una voluntat i d'un ànim positiu de govern amb Entesa, amb altres àrees de l'Ajuntament, amb la Generalitat de Catalunya. Nosaltres defensem, i aquí tota la documentació està a disposició, només faltaria que no oferim la transparència que es demana en matèria d'acords previs i de la qualificació d'aquest espai. De fet, es decideix aquest espai justament perquè la qualificació està, vaja, primer que és municipal, per tant, quan es fan al·lusions a espais privats, òbviament és un altre escenari. Aquest és un espai municipal i un espai que té una definició de metres quadrats dedicats a equipament públic. Un equipament que entenem que aquí sí estem d'acord, que necessita el barri, per tant, ho dic per resumir les primeres idees que agafo, és que volem aquest equipament, no el volem amb aquesta ubicació. I bàsicament no el vol el sector que viu, no? Vull dir, volem l'equipament, no el volem al davant de casa. Aquesta no és una zona verda, no és zona verda ni ha estat zona verda, no és privada, no està destinada a habitatge. És una zona qualificada per equipament, un equipament que ha de donar servei a tot el barri, no només als veïns determinats, sinó que pensem que és un espai necessari on hi haurà diferents serveis. Ara mateix tenim la disposició econòmica per fer-lo i per tirar-lo endavant en el marc del pla de barris, que s'ha definit a més d'una manera participativa, i pensem que aquest és un projecte positiu pel barri i per això hem vingut a plantejar-lo aquí. I com deia a l'inici, ni avui estem tancant res, estem absolutament oberts a parlar sempre i quan es faci amb respecte al manteniment, i ens deixem parlar a tots, ens deixem parlar a tots, que jo he escoltat des que he arribat i ho faré fins que marxi. Ens escoltarem tots i ho intentarem fer. No, repeteixo, no és l'única oportunitat que tindrem. Es parlarà avui i es parlarà les vegades que passi falta. Moltes gràcies. Seguim aquí. Els altres solars, si són municipals, també tenen unes altres classificacions. No és tan fàcil ni molt més. No. Podeu tornar a demanar la paraula al final del cinquè punt. Ara hem d'avançar perquè és que estem encallant. Seguim amb el segon punt en aquesta data. El seu nom? Vale, doncs ja estem per aquí. Tomàs? Bona tarda a tots i a totes. En principi, preguntar a l'Ester, que havia dit que havia enviat les respostes a les entitats. He cregut entendre sobre aquest projecte i tot això, ho envia el projecte. A mi no em costa per l'ho rebut. He sentit que has dit la paraula entitats. No resposta, envia documentació. Sí. Es va enviar a totes les entitats a la Consorci. Perdona, però a mi no em sona per l'ho rebut. Potser que tornaré a revisar tots els correus, però si a lo millor ha sigut fallo meu o no, en torno a la meva culpa, sisplau, primera, m'ho podreu tornar a reenviar? Vale, primera. Segona, els companys han dit diferents sobats. Jo torno a reivindicar el mateix. L'edifici Capri, què es pensa fer amb ell? I no tornem a dir que és malbaratar uns diners, perquè aquest espai continuarà a estar igual. La poma la col·loquen a Can Ferrero, o es col·loca a Can Ferrero. Si mireu el projecte que tens tu davant on té que anar la residència, aquell espai és immens i queda a la banda de dalt tancant. Si tenim aquell edifici mirall, que jo no veig que sigui tan edifici mirall, perquè per mi un edifici mirall és que jo quan miro un mirall em trobo més guapo o més lleig, però sóc jo. No, un edifici que no té res a veure amb un altre que hi ha davant, que és colonial i que trenca tota l'estètica. Però bueno, lo de la planificació de l'edifici, si al final s'arriba a fer en contra dels veïns, ja parlaríem si de què sembla aquesta estètica. Torno a repetir, lo del Capri. El Capri és un edifici que està afectat per luminosis, primera. Segona, abans o després, tots sabem que haurà de ser pel barri.
tot s'ha dit al final de l'exemple al barri, perquè aquest senyor, si està catalogat com a zona d'equipaments, no, qui li comprarà aquest edifici sabent que no pot fer res? O sigui, abans o després, té que ser, el tindrà que comprar, districte, que serà gran, qui sigui, i serà per equipaments del barri. Quina millor ocasió que aquesta, col·locar tot el cèntric, i tindre-ho a l'abast de tots. Tindre contents uns veïns, mantenint una zona verda que la continuem mantenint, és que llavors, en aquest espai del Capri, torno a insistir, tindríem a tots els nous equipaments, es podria ampliar el teatre gran que ens fa falta, perquè quan vens a demanar alguna cosa aquí, francament, n'hi ha llista d'espera. El Barri Roig, no sé si saps començar ja la rehabilitació, però són 150 places. O sigui, amb això, que fem una festa de compleanys. Això falta un teatre gran. Amb aquest espai es pot fer. Es pot fer un tant d'entitats, no local d'entitats. O sigui, un equipament com tenen tots els districtes de la ciutat que a la Marina no tenim. I no és qüestió de fer els números, o sigui, perquè torno a dir, com he dit moltes vegades, el TMB és deficitària, però una empresa que dona un servei als veïns no té per què tindre beneficis. Aquest local sabem que ha de ser nostre. Fem-ho ara. Després també hi havia comentat l'any 78, sembla molt bé, però el 2005, per el que he sentit, es va modificar també el planejament, es va contaminar, no va ser tot tancat, perquè a mi, que ja porto jo 27 anys dintre del moviment veïnal, no m'ha arribat aquesta notícia. Per mi era primera, torno a dir, potser que potser en aquell moment se'n trastorbeix la notícia. I si va ser assignat per alguna entitat, alguna associació de veïns, com dèieu, que podria ser en el seu moment, Port el 2008, no existia allà. Ja s'havia ensorrat, veig que l'antic president que està, que hi havia en aquell moment, ja no està. Se li podria preguntar a mi si en aquell moment havia signat alguna cosa abans de tindre que tancar l'entitat. Una altra cosa, ens mostreu una fotografia des d'un cinquè pis. Està molt maca, es veu tot verd, però primer, segon, tercer i quart, perdoneu, és el que veiem des d'aquí. Francament, jo soc veí de Can Ferrero. Soc veí de Can Ferrero. Des de casa meva veure la mateixa vista, perquè estic un sobreàtic. Però quan baixes al parc, la vista no és la mateixa. Perdoneu. O sigui, això podria continuar, però crec que n'hi ha més veig que tenen. Sí, gràcies, Santau. Era
era el senyor Samarang, era l'exalcalde de Barcelona, i es va poder solucionar, i no va haver cap problema en canviar destinacions i fer el que fos. I es va solucionar, tant costa ara, el 2017, el que es va aconseguir, i es podia lluitar per ell. Fa 40 anys, fa 35 anys, fa 30 anys, fa 20 anys. Vicenç, ara el senyor Capdevila. No, Tomàs. Hola, bona nit. Jo, està clar que amb aquest barri em falten molts equipaments. El que seria bo seria escollir on hem d'anar. I tenim Can Ferrero. Jo no soc d'aquí el barri, encara que fa 30 anys i pic. Però sí que m'agradaria, potser també és molt important per fer un monogràfic, de parlar dels serveis que falten al barri i del que tenim a Can Ferrero. Per què? Perquè si no ens mengem el temps del Consell, em sembla bé que es pugui menjar per un tema concret, però d'igual manera que es va acordar de que hi havia dos temes principals que escollíssim un tema per escollir si era el sense sostre o la neteja del barri, potser fos bo escollir que la millor de canviar a l'ordre del dia d'avui i parlar exclusivament de Can Ferrero o dels serveis socials, no ho sé, o fer un monogràfic un altre dia, perquè si no ens encallarem. És el que volia fer saber. Jo em sembla que fos bo fer un monogràfic. Hola, buenas tardes a todos y a todas. Aquí en estos barrios ha habido muchas luchas ejemplares. La de Ferrero una, la de Carchabate, como ha comentado el compañero anteriormente. Otras contra el tren de la Botasa. Otras para que las piscinas y las instalaciones deportivas permanecieran en el barrio, o sea que ha sido un barrio reivindicativo. Y en ellas pedíamos también equipamientos públicos en las zonas. Se ha conseguido muchísimas zonas verdes en este barrio. No sé si somos el barrio que tiene más zona verde conquistada, por así decirlo. Y es un orgullo decirlo. Y un orgullo a aquellas personas que en su día estuvieron en esa lucha, como compañero Basilio. Yo estaba en la vocalía de jóvenes en aquella época que se reivindicaba el tema de Can Ferrero y luchábamos porque no había nada. No había ni ambulatorios, ni instalaciones deportivas, ni colegios, ni institutos. Y en todos los sitios donde podíamos, entrábamos en esas asociaciones con el apoyo popular para mejorar y exigir que se pidiera la ayuda a los ayuntamientos de que entraban después de un periodo de dictadura franquista a poder atender esas peticiones que se hacían y muchas las atendieron. Por lo tanto, ahora, ¿en qué punto estamos? En cómo se calificó en su día una petición que era de los vecinos que negociaron con nuestros representantes, la Asociación de Vecinos del PON en este caso, y llegaron a un acuerdo que luego sufrió sus modificaciones. En 1984 hubo una maqueta que se expuso durante 30 días sobre esa modificación, porque se valoraba que allí habíamos pedido también equipamientos, no zona verde, todo. Se pedía también un edificio social, porque nos faltaba también para la atención a las personas mayores, que no teníamos nada. Y por lo tanto, sí, hay un acuerdo que dice que eso era todo zona verde, que los vecinos solo nos movilizamos por la zona verde que sale. Porque yo me movilicé porque también hubiera equipamientos en esa zona. Y si alguien dice que eso no estaba, y hay alguien que se lo quiere saltar, estoy de acuerdo incluso en firmar esa demanda. Por favor, si quiere,
quería pedir la palabra, luego el quinto punto lo puede hacer. Pero ahora no vamos a generar aquí un debate entre nosotros porque estamos tratando de temas que son muy importantes para el barrio. Estamos hablando de la lucha conjunta y nos estamos enfrentando aquí entre nosotros. No. Vaig a contestar a la que ha sortit ara. En el 2008, mira, l'altre dia vam estar parlant amb una consellera del districte que va estar a la reunió en què es va plantejar als veïns dos projectes. Un era aquell, la reordenació de dividir aquests metres quadrats, no fer-ho amb azacote, ja dic, torno de permetre la paraula, i ens va estar tot explicant que es van reunir amb els veïns. En el seu moment, si voleu, li pregunto si em deixa o que ja vingués a explicar amb quins veïns es va reunir. Però es va reunir la misma Moralera i es va plantejar amb els veïns. Deies que no estaves, no sé. Jo sé que vam estar parlant amb ella perquè buscàvem tota aquesta història i ens va comentar que va estar present. Revisarem el per què no arribar a la documentació, perquè jo tinc aquí en el mòbil, jo estava buscant quan m'has preguntat, quan has dit que no havia hagut el correu conforme demanava que totes les entitats del barri se'ls fes arribar la mateixa documentació que li vam enviar perquè la pogués obtenir, poguéssim informar i estar informats. Cap problema en tornar-la a informar, en tornar-la a donar. Monogràfic, si voleu, l'acabem de fer ara. Si no, passem a l'altre punt i quedem un altre dia. La proposta que vosaltres decidiu, o continuem, nosaltres ens és igual, parlar avui. Ara, el tema del transport. Des del 13 de novembre s'ha implementat aquesta primera part. El dia 13 de novembre es va implementar la primera part d'aquesta cinquena fase. En el barri, una de les implementacions va ser la línia B5, que va de Cisell a Pedralbes, i que ha significat també fer, en segons quins trams del recorregut, un carril bus. I ha significat treure uns aparcaments. S'han tret menys aparcaments i dels que potser hagués volgut mobilitat per intentar perjudicar el menys possible, tot i que hem dit sempre que apostem per la mobilitat sostenible. Aquesta línia OBC encara ens demanen més per veure, per millorar. Hem vist algunes coses que estan funcionant molt bé i hem vist algunes incidències que té. Hem vist que hi ha punts on hi ha molta indisciplina viària. El mateix que hem vist al Trap Nou o a Mare de Port, ens trobem últimament amb que sempre hi ha un cotxe d'algun veí que baixa i deixa el cotxe intermitent dos minuts per fer no sé el què, i això afecta. Però en canvi és un recorregut que ens permet anar especialment fins a la plaça de Sants, que és un dels projectes, o la plaça de Sants, en 10 minuts, i que de tornada també l'està agafant molta gent, com ens comenten, i que està donant molt bon resultat. Hi ha punts calents també al carrer Escós, en què hi ha una càrrega i descàrrega que no s'utilitza com més degut, i hi ha algunes parades que hem de retocar, perquè considerem nosaltres que no estan ben posades, que hi ha una distància més gran del compte, i que tot això estem treballant en mobilitat perquè en un mes i mig puguem veure aquesta incidència de millorar-la. No he acabat todavía. Amb els contenidors d'escombraries que hi ha damunt de la vorera, perquè si no hi hem de treure més aparcament del front, el que se revisaran és el joc on estan. És cert que hi ha llocs en què potser l'escena és una mica, la vorera és una mica més estreta, i potser està posat davant d'un comerç o que es mirarà si hi ha algun altre lloc més adequat perquè pugui haver-hi el contenidor.
es revisarà totes aquestes incidències que hi ha. Però que ens demana des d'infraestructura, ens està demanant aquest mes i mig, perquè està fent el mateix en tota la ciutat i per tant hem de veure no només un dia puntual, sinó la rutina que porta. L'altre trajecte que és modificat del 109, que arriba al clínic, en quant al trajecte ens està dient la gent que li agrada, que està millorant el temps de recorregut, però em deixes acabar, sisplau. La gent ens està dient que està guanyant fins i tot 10 minuts de recorregut respecte a l'anterior, però és cert que l'estació de Sants de tornada a Plaça Espanya a la Marina hem detectat que els autobusos ja l'estació de Sants de tornada com a mínim ja van molt plens. No són autobusos petits, no són els autobusos petits, són els autobusos estàndard, que per tant el que hem de demanar són els articulats. Val? No són els petits, continuo dient, són els estàndards i el que hem de demanar és que siguin els articulats. Si deixeu acabar abans de interrompre, podem entendre'ns. Això ho hem detectat i també estem validant aquest tema. Veure si és en unes hores puntuals, que a la una del migdia sabem segur què passa, i hem d'estar mirant els altres horaris, si és sempre o quins altres horaris i en quins altres punts està. Però sí que és veritat que amb la durada del trajecte la gent ens està comentant que té més durada. I a l'accés. A l'accés tenim el problema que hi ha unes obres al Mercat de Sant Antoni, per tant, en algun tram ha de fer anar en contradirecció i tal, i això fa que estigui, no sigui tan ràpid com hauria de ser. I que a vegades ens han dit que a Plaça Espanya hi ha una demora que no és la normal. Això ho hem d'acabar de veure perquè ens ho han comentat, però no ho hem pogut valorar i estem treballant amb aquests temes. Amb el 13 hem fet ja la compra de l'autobús, o sigui, hem encarregat l'autobús, el cotxe perquè pugui canviar l'horari, i en quan tinguem aquest cotxe doncs podran canviar la freqüència que ens havíem compromès i que tenim per escrit perquè la tranquil·litat sigui total en aquest aspecte, tenim per escrit el que està acordat i que ja el cotxe està demanat, amb un parc de 23 cotxes més que s'han demanat i estan a l'espera que els facilitin, els serveixin. I a grosso modo el tema del transport és aquest. I el metro? Ara no, un momentet, sisplau. Ara? Sí, un moment, sisplau. Ara el que farem és donar que tenim dos punts, el segon i el tercer, que són dos punts de debat, doncs passarem al torn de paraules per disposar de més temps, d'acord? Llavors començarem, abans hem començat per aquí, ara començarem per aquí. Ens aneu dient el nom, sisplau? Roberto. Va, portau a mi. Ja m'acorda de tu nom. D'aquesta banda, per parlar, o sigui, tot de paraules dels dos temes, dels punts segons i tercer. Segon i tercer, vale? No, del que hem parlat ara del segon i tercer. Vale? Doncs comencem? Bueno, vale. Ja, si voleu dir, però... Vale, doncs comencem amb la Maria Rosa. Hola, buenas tardes. Yo simplemente remarcar un poco lo que tú has dicho, el tema de los contenedores. Los contenedores para mí tienen que estar en la carretera. En lo alto la acera no es conveniente ni sanitario. Y
Pienso que igual puede cargar los camiones por la izquierda que por la derecha, porque en energía están pasando y cargan por la izquierda, no por la derecha. O sea que pienso que su sitio es la carretera encima de la acera. El otro tema es el tema de los autobuses. El tema del autobús, en cuanto a los recorridos del V5 y del 109, los veo para mí bastante coherentes, no tengo nada que objetar. Lo que sí que tengo que objetar es que lo he cogido dos veces el 109. El 109, pues, antes que pasaba, que pasaba que había tres autobuses que hacían el recorrido, el 37, el 109 y el 16. Ahora, en vez de tres autobuses, hay dos que van a Plaza España. El problema, ¿cuál es? He cogido dos veces el autobús para ir al clínico, para ver cómo está el recorrido, y por desgracia, como tienen dos en vez de tres, pues los intervalos de paso son más largos. Y todo el mundo se monta en el autobús el primero que viene. La gente que va al clínico tiene que ir de pie, con muletas, y no coge porque no tienen espacio. La frecuencia de paso, como no se arregle la frecuencia de paso de los autobuses, la gente que va al clínico lo tiene, pero fatal. Ya digo, lo he cogido dos veces y antes pasaban tres y el primero que venía cogías, ahora pasan dos autobuses. Entonces hay que mejorar la frecuencia de paso por narices, si no malamente vamos a ir. Hay un tema que ya dejó, ahora dejó en el aire, en el último consejo de barrio que se tomó, me parece que fue la Neus, el tema de los cables. Ahora sé que viene Navidad y está poniendo todas las luces por ahí. En la calle enfrente de aquí de Viaje Salgón, donde está la vendería, la esquina esa, hay unos cables que presenté en el último consejo de barrio, unas fotos. Los cables están pelados completamente, como yo meto la mano en los cables y se va a quedar pegado. Entonces hay un montón de cables en toda la zona franca, en los árboles y en todas las farolas colgando. Esos cables habría que sacarlos, puesto que llevan ya un año colgando por ahí. Nada más. Gracias, Roberto. Són petits. I després, una altra cosa, la neteja del barri és penosa. La gent no s'hi neteja. Abans d'entrar aquí, estàvem netejant aquí fora, que fa no sé quants dies que no l'han netejat, perquè venien tots. I això no és possible. Gràcies, Pilar. Felipe? Buenas tardes a todos y quisiera hacer una pequeña reflexión a la señora Esther, a la consellera Esther. Como vecina del polígono Estrellas Altas, me gustaría que me contestara si el Centro Cívico La Cadena es un equipamiento del Parque Can Sabaté o es un equipamiento que está en el polígono Estrellas Altas. En primer lugar, eso en primer lugar. Segundo, con los dísticos que elabora el ayuntamiento y junto con la entidad que lo gestiona, les digo que hay un pequeño error en la parte de información por el POR. Cuando dice el POR es 397, la adaptación para que entren las personas con disminución. Bueno, pues en el 397 no hay ninguna entrada de adaptación. Sí está en el 407 y 409, en el 413 y por minería, que le da un díptico ahí, digo, así dibujándoselo, por minería sí que hay una gran adaptación entre el 24 y 28. Le digo esto porque en la entrada tanto del POR del 365, que es hasta la entrada del Parque Can Sabaté, y la entrada de minería del 16, 14, 16, hay un cartelito que pone equipamiento, o sea, Can Sabaté, equipamiento, centro cívico, La Cadena. Y ahí solamente hay una escala de acceso, que era una escala para salir, no para entrar. Las puertas principales están dentro del polígono. No digo esto por información para todos los vecinos, no los que ya vivimos ahí, como
usted, que sabemos cómo corresponde. Un par de placas, una placa en el POD y otra placa en minería, señalaría lo correcto para ese centro cívico, porque todos sabemos cómo se concedió ese centro. Porque ese era un centro, como dicen los compañeros acá en Ferrero, era un centro que se ganó con los vecinos de Estrellas Altas, la asociación del POD y compañía, en su día, igual que el parque de Cansabate. Otra cosa, yo es verdad que a veces me paso, y el otro día en la presentación de los nuevos locales de la calle Química, pues dije unas cosas que no correspondían en aquel sitio, eso me lo reconozco. Pero yo digo, ¿cuándo se va a hacer algún plan desde el Consell de Barri, desde, ¿cómo se llama lo otro? Que ahora no me acuerdo cómo se llama, esto de en el distrito, con los vecinos o entidades de los vecinos, para que, como mínimo, se sensibilice solamente, no solamente educar lo que ya lo educan en los colegios, a la etnia gitana? Porque eso abunda en todos los barrios de la Marina. Y Estrella Alta parece ser que es una que ahora acampamán. Y es una vergüenza que no haya ninguna actuación, ni urbana, ni de mozos, ni de nada, hasta que no hay peleas. Este es el problema. Y ahí lo estamos sufriendo porque me da la impresión que el polígono Estrella Alta, con más de 2.000 vecinos en ello, da la impresión y su recoveo, que es más como un pequeño gueto de lo que había antes en Cantuni. Y esto es lo que no queremos, ¿me entienden? Esto es lo que no queremos. Yo en el autobús no tengo que decir nada, porque para mí el autobús V5 es como que ahora las rentas bajas pueden ver a las rentas altas. En este sentido, ¿me entienden? Pero si hay una consideración que no sé quién lo ha sacado. ¿Cómo es que se pone en la parada que hay enfrente del polígono Estrellas Altas? Por Noia. Por Noia, yo no entiendo eso, porque yo siempre voy por la Gran Vía y ponen la campana. Por Noia, que me pongan por solo me parece muy bien, pero Noia, no entiendo la calle Noia, sé dónde está, ¿eh? Pero bueno, sé dónde está. Y para terminar, dos reivindicaciones que yo la hice en el otro consejo y veo que no viene a contestar. ¿Te acuerdas perfectamente, no? Una, ¿cómo está el tema del transformador famoso que tenemos de hace años? Y la otra, si es que se va a arreglar la acera enfrente de los locales posibles, pues no posibles, no, los locales de la calle Química, ¿se va a arreglar ahora o cuando se adapten los locales? Gracias. Gracias, Felipe. Hola, bona nit. Jo volia denunciar el mal estat que tenim al carrer Montós, perquè tenim una contaminació acústica bastant, bastant forta. A l'institut no puc fer classes en normalitat i la gent que vivim allà, la veritat és que estem des de les 7 del matí o 6 fins a les 10 del vespre o 11 del vespre amb molt de soroll, perquè passen molts camions i com està tan mal estat a l'asfalt fa un soroll horrible. I ja seria bo també que es plantegés un desviament dels camions cap al port, cap al CAL i cap al Consorci, perquè allà hi ha un institut, com estic dient, que no pot fer classes amb normalitat, han de parar fins que passi un camió o l'altre i així contínuament. I els mesos que estem allà estem patint molt d'estrès i problemes d'oïda i de tinnitus, i jo personalment. Només volia denunciar que com estem al cul del món, serà que aquell carrer no existeixi. Gràcies. Gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Bé, jo vull fer una petita reflexió. Jo porto visquet molt poquet en aquest barri, concretament 2 anys i escaig, i per circumstàncies avui a la punta del Facebook de la Marina, doncs m'he enterat que hi havia un Consell de Barri. O sigui que, fins avui, m'he enterat que feia un Consell de Barri aquí. O sigui que avui és la primera vegada que vinc i jo que he sigut activista, doncs vull dir que estic encantat. M'ho dic perquè si es pot fer més publicitat perquè puguem venir els veïns del barri més sovint.
En quant a les línies d'autobusos, les línies d'autobusos, vull dir, en línies generals la idea està molt bé, vull dir, el 109, independentment del temps o no del temps, això no m'hi fico, però que està molt bé. Ara, a l'UV5 hi ha un gran problema. La idea d'allò, la línia, està molt bé, però el que deu ser d'elles és un curs de sac. O sigui, l'altre dia li he agafat dos dies seguits, per no dir, ha sigut un, i després l'altre, el de passar del carrer Constitució fins a la plaça de Sants, tres quarts d'hora. Un sol carril, que per passar l'autobús, lògicament anem en prioritat la carretera de Sants, passen tres cotxes, para, passen tres cotxes més, para, sí, total, el que creus que es van juntar tres UV5. El que anava davant, el que anava al mig i el de darrere, o sigui, que s'hauria de mirar de canviar l'itinerari per un carrer més ample, no sé, per exemple, arribar a Constitució, hauria de pujar per les Tinelles, que pugés per Badal, i després travessera de les Corts, no sé, s'ha de mirar, però no es pot estar tres quarts d'hora, allò, perquè el que creus que és l'únic que es vol. D'aquest barri o de Sants o de la plaça de Sants. I una altra cosa, perquè veig que ningú la pregunta, però bueno, com no estava la fundatia, però com hi ha un silenci de preguntes, jo, que estic molt interessat també, com està la futura del CIE, quan hi haurà una piscina per aquí que no pugui portar una mirada, i... Bueno, la tercera la deixo perquè no és el moment d'altres. Gràcies, Jordi. Ara, el Vicenç. No, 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 Vicenç. No, no, d'aquesta banda, o sigui, ara tenen la paraula al Vicenç i després al Manolo, ja tenen resposta. Permeten un aclariment, perquè clar, has dit que això era per tocar dos punts, però veig que el punt de... Ja sabem això d'abans, hi haurà després torn de precs i preguntes. L'estem fent ara, Vicenç. Ah, oh, sí, vale. Intervinc, soc Vicenç Larroche, i intervinc en tant que vocal de mobilitat de la coordinadora. Resumiré el més ràpid possible. Bona acceptació de l'UV5, tenim bones opcions per fer intercanvis a mida que els anem descobrint i hem de molt bones, tots junts. Sentim-t'ho molt, però és que si no es passa per polsineries, per tot el sentit de la línia. Ara bé, Can Clos demana una parada al costat de Can Mestre, direcció per Albes. Demanda de rebateixar, això ho ha dit el Felipe, la parada Baro del Port de Noia per cadena d'estrelles altes, o potser millor estrelles altes colorit, ja que dona servei a aquests dos barris, i el carrer Noia no té res a veure amb aquest punt. No s'entén el carrer Núvol sa Mare de Déu del Port quan el punt conflictiu no el té i, a més, amb una parada. No ho acabem d'entendre, però bé, necessitaríem els tècnics que ens ho expliquessin. La supressió de la possibilitat de creuar Gran Via per Química direcció a 21 del carrer i accés a autovia d'aquestes dues crea problemes i carrega indirectament Foneria, Mineria, Passeig de la Sobre Blanca, plaça Cerdà, Gran Via fins a Radi i Rambla Badal fins a Carrilet, del tràfic que absorbia Química de sortida de la Marina cap a aquests punts, cap a Hospitalet i Castelldefels. Cal de resoldre el problema provocat en fer el carrer d'ús al posar els contenidors grossa manera del port, tram de cera estreta del 385 a Foneria. És que el com tan senzill com posar-los a l'altre cantó, com el Mic Rico, de carrer on no hi ha cap i fer passar camió amb càrrega a l'esquerra en aquest tram. Anar de la Marina, perquè ho ha dit el Rico, actuen camions d'aquestes i per tant no suposaria cap desgavell. És cert, es perdria alguna plaça d'aparcament, sense dubte, però els contenidors a 2 metres de botiga i portals per higiene i seguretat no poden estar. Bueno, tindrem que part de quelcom per guanyar algú. No tothom podem estar contents. Supressió dels 37. L'alternativa 109, sent molt bona, ha resultat un fracàs, si més no, per l'incompliment de les freqüències promeses de 8 minuts. I això, quan es va presentar el projecte, es va dir que tindria una freqüència de 8 minuts amb els impressos que ens van donar. Vicenç, ves acabant, sisplau, hi ha més paraules? Sí, bueno, doncs ho sento. No, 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 és
Escolta, estic parlant en nom de 8 associacions de veïns. Sí, estic d'acord, però no diguis ho sento quan tu ja has parlat una vegada i hi ha gent que encara no ho ha fet. Perdona, com a associacions de veïns tinc dret a parlar. Ningú te'n treu, ningú te'n treu. Per tant, tranquil. Que siguis una miqueta greu, no t'estic d'acord. Jo creu el que hi ha. Accensa. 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 Bueno, el de les... I si m'intorrec, això. Accensa. Tres quarts del mateix, en quant a freqüències. Però no tan exagerat com en el cas del 109. Havent allargat el temps de recorregut. En la parada Florida de Banca Viladomat, demanem que la denúncia parada, la megafonia, s'afegeixi quan manso, ja que molta gent no té clar a quina parada deixar-se. No entenem que 1391 parin al costat del Quan Manso i a l'accessa més enllà de direcció per la llar. El 13. El retard en la incorporació de la nova unitat promesa es podria haver resolt ràpidament incorporant una unitat de les suprimides del 37 en espera de que TVB compri la definitiva. Les parades promeses a l'Olimpíada del 92 i Pedrera al Ferro i Carreu Polvorí Segura per donar servei a clos al públic cal posar-les com més aviat millor. És de justícia. Autobús 125 i 76. 8. Els canvis d'ocupació de parades demanats al carrer Alumini no han sigut atesos i es demana una peana a la parada del 125 del carrer Mineria perquè si no aparquen els cotxes i allà no es pot parar. Estacions bici. Rebuig total a l'estació i se'n necessita més sinó el punt on s'ha col·locat el carrer Els Forns. Tenien els pans, punts sedients com per exemple l'Ample Cera de Mare del Port, Cantó Capa, que no causaria problema ni s'ho prohibien anar pel plen. Com sempre els temps municipals passen olímpicament de les associacions veïnals i dels usuaris. Estan farts de fets consumats i no consultar-los. Com s'ho faran a l'empleat del bici per intercomunicar-li de gaire punt, tallant el carrer? Vicenç, No, és que no estàs tu sol aquí. Això li pots fer arribar a la regidora. Bueno, que has sentit tu molt. No, com que has sentit? Això és una manca de respecte. No, de respecte no. Jo ja li he dit el que m'han encomanat. Sí, això ho trobo molt correcte, perquè és l'espai. Però per donar la paraula després per un punt de l'associació de veïns? Bueno, o sigui, ara t'hem donat la paraula dues vegades. Ara t'estàs aprofitant d'aquesta paraula quan hi ha gent que encara no ha intervingut. Molt bé, jo t'he sentit. Jo per això t'he fet la pregunta. Si hi haurà prets i preguntes. Perdona, prets i preguntes estem ara en aquest punt. Perquè per llavors és en Palmo. Bueno, però en Palma és per no. No farem ara. Ho haig de parlar del greu problema que tenim a Estrelles Altes, que ja són... El problema ha convertit en gran viador. I té una causa, les ocupacions. Si anem creant... Les ocupacions tenen tota la causa. Vicenç, sisplau, sense cridar. Tu tens el problema aquest, aquests senyors tenen el problema a Can Ferrero i han respectat el seu torn. I és que, anem a veure, aquí hi ha més gent, estem... És un punt on de... Sí. Em dones paraula per parlar com a president de l'associació de veïns. Sí, però... Perquè ara li no he parlat com a... Sí, t'he donat la paraula, te l'he donat dues vegades, Vicenç. Si és l'espai aquest per fer tot això, tots aquests plantejaments. Però tu has d'entendre que hi ha més gent que ha de parlar. Molt bé. Ara, no, espera, que falta el Manolo que està allà darrere i ara la regidora donarà resposta i després passarem a aquesta banda. Bones tardes. Vos faig seguiment de les consultes que es van fer a l'anterior. Jo per escrit us sembla una proposta, era perquè n'hi havia moltes paraules i per donar-vos primer la paraula a vosaltres. El podem fer o aprofitar perquè pugueu parlar i us enviem per escrit que pot ser una altra proposta. Cap problema, però... Només li arriba al veí que ha preguntat, a la lliure. No, m'adoneu mal que està inscrit, no, perdona, la informació del Consell de Barri no s'envia individualment, s'envia a totes les persones que estan inscrites. Fem el punt, l'únic és que creiem que era interessant que es pogués parlar més vosaltres, però jo no tinc cap inconvenient en explicar absolutament tot el que es va parlar anterior. També ho hem fet, bueno, ho ha comentat la regidora, ho hem fet per intentar aprofitar més el cinquè punt, que és el torn de paraules que hi ha més davant. Jo pensava que hi hauria un punt
tinc un altre punt, que no era de Can Ferrer, que era per tocar-lo, i després, o sigui... Però és que ara estem, ja ho he dit, que estàvem en el flexi preguntes, ara. No, bé, és el punt 2 i 3. Sí, aquí tot... Però en principi estàvem al punt 5. Al punt 5. El Manel ha dit que anàvem al punt 5. No, però... I després ha normalitzat de fet... És que del 2 no ho he perquè ja ho hem fet abans, també. Bueno, ara farem una cosa. Ara, que parli el Manolo, que la regidora ha donat la resposta. Buenas tardes, no es la primera vez que vengo a una reunión de así, escucho, igual, sí que los conozco del barrio, pero de vista nada más, a otros de toda la vida, ¿no? Pero yo creo que estamos en un punto ahora que yo, por lo que vivo en el barrio, que llevo ya, me he criado en él, yo no he visto tanta delincuencia como hay ahora, ¿vale? Por mucho que me digan, no, ahora no, ahora no. Yo no lo he visto. Yo veo a estos señores con los carritos, ¿vale? Que trapichean con todo, que les importa un huevo. Si va una persona por aquí y tú tienes que quitar a un lado, ¿vale? O que si no te arrollan con el carro. ¿Eh? Y esto no puede ser, ¿vale? Y luego trapichean con todo tipo de cosas. Que eso, cada uno se busca la vida como quiere. Pero cuidado. Yo pienso, ¿eh? Pienso un poquito que aquí habemos personas en estos barrios, ¿vale? Y no se está respetando a los conviventes del barrio. No se les respeta para nada. Porque aquí hay inmigración, ¿eh? Y que coste, quiero repuntar una cosa. Que yo no soy racista ni soy nada de esto, ¿eh? ¿Vale? Punto primero, ¿eh? Pero que sí me duele ver un barrio que me he criado toda la vida, que ha habido festejos de puta madre y que luego en cada festejo que se haga, ¿eh? Cuando no es por unos, es por otros, serían a navajazos, serían a hostias, serían unos pulmones impresionantes, ¿vale? Y esto yo creo que la policía o los Mossos de Escuadra podrían incidir un poquito más en esto, ¿vale? Y darse más paseos más continuos, ¿vale? Y estar al loro, ¿vale? Lo mismo digo con la gente que se mete en los pisos, ¿vale? Que no son suyos, que son de personas que han estado luchando por tener algo para sus hijos, ¿vale? Y no tienen por qué hacer, ¿vale? Y no tenemos los vecinos muchos que salir y dar la cara, ¿eh? contra esta gente, ¿vale? Y a veces arriesgando el tipo, ¿vale? No digo más. Buenas tardes. Tan llargs en temes concrets, agrairia si ens podeu fer arribar també els punts, perquè jo sincerament m'he perdut en alguns. Lo del bici, per exemple, no ho he entès. O sigui, n'hi ha alguns punts, també s'afanya el Vicenç per fer-ho més ràpid, per agafar més temps, però al final no sé si tothom ha seguit tots els punts, però jo no, i les haig de contestar. Llavors, gràcies, Vicenç. Comentar això, que aquest espai pues, dona potser més pel debat, però quan són tants punts, gràcies, per escrit és més fàcil. El Vicenç és d'un efectiu. Moltes gràcies. Els temes puntuals, Maria Rosa ens parlava de les llums de Can Ferrero, o sigui, els temes puntuals ens aportem per demanar-ho, igual que el tema dels contenidors, o els cables i les luces, de les que hablava Roberto, o Felipe comentava... Felipe, com estàs? El tema de las placas de señalización, todo esto vamos a verlo, vamos a ver cómo lo hacen también en otros sitios, ¿no? Y poder hacerlo aquí también. Luego hablamos tú y yo, Felipe, que te quería yo también decir algo. Sobre la piscina hemos empezado a trabajar y ya se está viendo el
el projecte més determinat, per tant, en el moment en què es va definir el poliesportiu, l'anterior equip de govern va deixar una zona que està fàcilment delimitada i per tant ara el que estem fent és avançar per poder doncs, fer realitat el dibuix, el projecte i tots els tràmits previs pel tema de la piscina, però tenim claríssima que aquesta... Vostè ha vingut la primera vegada avui, però ja li puc dir que el tema de la piscina és un dels temes recurrents en aquest Consell de Barri i en molts espais. Sobre donar difusió, intentem millorar, intentem arribar a via física, no? amb els cartells que es pengen al carrer i reforçar també la via digital. Doncs, si avui vostè utilitza el correu electrònic, el telèfon, deixar la sortida, perquè també tota aquesta informació, les actes de la... per seguir, no? Si un dia no pot venir, doncs saber què ha dit algun veí, i tot això s'intenta també via digital. Agrair això als escrits i als temes de mobilitat, potser que els fa l'estat. També volia fer una proposta, jo crec que és, i ara ho comentàvem a la taula, que està bé, que n'hi han sortit dubtes de dates, i em dirigeixo pel tema de Can Ferrero, el tema de dades, de documents, de qualificacions i requalificacions, que ens preparem la documentació, perquè crec que és més transparent que si t'envio a tu i tu un tal i a mi no m'ha arribat, no? el que ha pogut passar amb la comissió de seguiment, i fer el monogràfic del que s'ha parlat, més enllà que avui acabem de parlar i cadascú t'arribi, crec que han sortit temes i poden haver-hi altres, ens preparem la documentació, preparem un PowerPoint, fem un dia on aquest tema, avisant amb temps perquè també es pugueu organitzar, no sé si el gener és molt o més, però jo tampoc ho deixaria gaire. És cert que ara no us posarem el 23 de desembre, no, perquè ens direu que no voleu que vinguem, que ens preparem tota la documentació, fem una convocatòria amb una setmana i mitja o dues d'antelació i que puguem parlar amb el gerent del districte, que porta més anys que nosaltres, que portem una presentació treballada i que puguem debatre, doncs, perquè no ens quedem amb la sensació que avui hem parlat i no ha passat res. I a més crec que està bé, no?, portar una presentació amb tota la informació. L'Esther dona el retorn de temes puntuals del 109 al B5. Aquests dies sabeu la implementació de la xarxa i el B5 fa poques setmanes. Estem veient la reivindicació, el 91, per exemple, baixa de freqüència. Estem en un període on s'està veient com funcionen els nous autobusos i n'hi ha alguns que estan doncs, tenint alguns problemes, també a la Bordeta i avui aquí us volem escoltar, però són com uns primers mesos on també es veu qui l'utilitza, per què, no? O sigui, que també són novetats i el B5 dona molt de servei. Avui venia cap aquí i algú m'estava dient que ve el B5, però òbviament n'hi ha algú que li farà nosa i diria, però bueno, que és un tema a seguir aclarint i parlant per aconseguir les millors freqüències de pas pel barri. Algunes de les coses que heu apuntat les havíem dit, quan he fet una mica la presentació. Hem dit que el 109 ha de tenir més capacitat, la freqüència del 109 està passant majoritàriament en 10 minuts, no estic dient, i és un moment determinat que sigui més ample, però que en aquests moments, les vegades, en diferents horaris, està sobre els 10 minuts, però que el que sí que és irreversible és que ha de ser amb més capacitat. Això no hi ha cap mena de dubte. El tema de l'embús del carrer Rocinelles. L'embús del carrer Rocinelles amb el B5 és indisciplina de la gent que deixa els nens i nenes al col·legi. Perquè quan és fora d'aquests horaris, molt difícilment hi ha un embús. És cert que hi ha un semàfor i que retrassa, però els embussos més grans que es fan són a les 9 del matí i a les 5-6 de la tarda, perquè just allà abans d'arribar al semàfor estan els nens i les nenes, els papes i les mames deixem el cotxe i ens aturem dos segons, acaba passant el que comentava el company. Amb l'exetge és les obres del mercat de Sant Antoni. Quan es va fer el recorregut, es va plantejar l'alternativa pel 37, per la prestació de servei del 37, ja se sabia que hi havia una superilla. El que no se sabia, o el que no es va tenir en compte, o el que no es va valorar en aquell moment pel trajecte, va ser que temporalment hi havia unes obres del mercat de Sant Antoni.
Abans hem comentat que ens hem oblidat a la persona que ha comentat el tema de plaga de rates, el Baraunós. Ho mirarem amb les tècniques, ja prenen nota, perquè bueno, del Consell de Barri Interior hi ha hagut algunes actuacions. I no, com que ens l'hem oblidat abans perquè estàvem amb Can Ferrero, ho tindrem en compte, ho mirarem a veure què passa. I dels contenidors, pel tema del carril bus, ja ho hem comentat també al principi, que s'ha de mirar, s'ha de revisar. I el carril bus, et puc assegurar que els conductors d'autobusos que viuen al nostre barri ens estan dient que això fa 5 anys que s'havia d'haver fet. Per tant, encara no és un problema d'una parada, sinó que és un problema de la velocitat que pugui tenir aquell autobús, que millora moltíssim quan no hi ha cap cotxe que l'interpel·la allà dintre, que es posa, que s'atura allà. I no sé què més hi ha a mi. El carrer Química. El carrer Química, la gent que està fent ara és anar per mineria perquè poden tenir l'accés a la Gran Via per sota igual. I el que estem fent els que abans ho feien pel carrer Química és anar per mineria i agafar Gran Via perquè hi ha una entrada per sota. I no crec, no sé si hi havia una altra... El carrer el tema del... Sí, per allà pots anar a trencar, sí. La neteja del barri. Però la funció de tot el barri, la gent va bé, carrer Quineria estaria col·lectat. El dia de Carreria estaria col·lectat. La gent estarà al passeig de la zona. Ja també ho tindrem en compte, ho mirarem. I el carrer Motors, preguntarem ben bé perquè hi ha un projecte que el Baldueta, el seu director de serveis tècnics, sempre ens explica que arreglar el carrer Motors en aquella banda, i el que no sé és a què significarà o de quina manera incidirà amb el soroll, això no et veia ara. De quina manera incidirà amb el soroll i el trànsit dels camions passats. Preguntaré que ens ho expliqui millor i que algun dia també ens trobem perquè aquest projecte que fa temps que es veu que s'ha de fer i el que hauríem de preguntar és de quina manera incidirà. No... La neteja del barri. La riqueta. La neteja s'ha augmentat. Sí. A veure, ja fa dies que portem dient que s'han augmentat les vegades que venen a netejar. Per això volíem fer aquest monogràfic, el vam canviar perquè vingués el responsable de neteja, perquè el que sí que ens han comentat veïns i veïnes és que es neteja, o sigui, venen més vegades a netejar, però no es neteja millor. Per tant, per això va aquest monogràfic que vam proposar que vingui a fer-lo, perquè vingui i se'ls pugui dir, doncs estan fent, però avui ens deien, és veritat que venen més, però resulta que venen i només passa la màniga per un tram, perquè no passa per tot. Doncs podem-s'hi preguntar directament a mi. Doncs per això que no ho veurà. Puc fer una cosa, si us plau? Vale, sí. Ara farem amb tota paraula d'aquesta vegada. Podeu obrir una recollida de la Guàrdia Urbana que mostri la gent de la casa de la Guàrdia Urbana? També, també. Ara, un segon. Havíem de... Tenim 10 minuts per les 9, val? Portem, doncs, això. Dues hores ja hauríem d'anar acabant, bàsicament, perquè tenim el centre, vol tancar, i els treballadors que volen tancar el centre, i, per tant, ens hauríem de fer, d'acord? Per tant, paraules de nou. Hi ha hagut alguna cosa suelta del CIE i tal, però crec que podríem explicar actualment, que estigués extens, i, per tant, la gent que no hagi parlat, sisplau, sobretot la gent que no hagi parlat i que no repetim temes ja exposats, d'acord? Ho hem fet. D'acord, comencem calli, doncs, que dèiem. Gracias.
Sí, pero vamos a ver la persona que no la ha hablado, ¿vale? No voy a hablar de la gente. No, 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 pero... Yo lo que quisiera saber, tenemos dos ambulatorios en la zona, pides hora para el médico y te dan para dentro de 4 o 5 días. Cuando tú vas al médico, el costurado ya se te ha curado. Pero luego subes a la planta y las consultas están medio vacías. Entonces yo pregunto, habiendo dos ambulatorios que no tenemos especialistas en la zona, ¿no se podría condicionar en uno la medicina general y en el otro los especialistas? Pregunto. Aparte de la limpieza, que estuve haciendo la ruta del 95 hasta Pedralbes, qué gozada de barrio. Yo quisiera que lo mismo que a mí me gusta ir por aquella zona, que los de aquella zona pudiesen venir a la mía. Con las mismas condiciones. ¿Qué hacéis de todo? Gracias, señora. Sí, buenas tardes, me llamo Jaime, he estado 43 años trabajando en la TNB, en el tema de autobuses, creo que he conocido bastante bien. El 109, como siempre, es un tema de planificación, de montarse en el autobús, hablar con el conductor, los técnicos, nuestros jefes, y preguntarnos y ver, porque hoy he cogido uno por probarlo. Cuando llegaba al hospital clínico, por el SAE, la emisora, le mandaban una alarma después de llevar 30 minutos el personal esperando en el terminal. Por eso le digo que planificación. No se puede de la estación de Sants a Mercabarna un recorrido en unas horas punta de 45 minutos y lo mismo que a veces del hospital clínico. No pueden hacer eso, es imposible. Ocurre que cuando llega que tienen que entregar los conductores de ese terminal le mandan al punto de relevo personalmente. Lo mismo les digo a ustedes, falta de planificación. Los contenedores se pueden en las aceras hacer un corte y colocarlos ahí. Espera la última hora para hacer todas las cosas. En la Plaza de la Química no les digo nada. Es una falta de respeto, quizá, humano, versus personal. La limpieza, dicen ustedes, limpieza. Yo quisiera que una tarde diera un paseo. Pasa que a las tardes deduzco que no trabaja ni lo gana. Gracias. Gracias. Ara s'ha posat de moda que hi ha gent de fora amb caravanes, amb cotxes i fa la vida allà. Viuen allà, vull dir, tenen gossos, allà ja és un centre esportiu, hi ha nens del barri i jo crec que no és un lloc perquè estigui també a una barca que abans el que es diu el descampat. També hi ha cotxes que dormen i fan la vida allà la gent i posen les taules, el menjar, el que tenen a veure, jo crec que és un lloc que passa amb altres criatures i no tenen que veure segons i les coses. Gràcies, Esther. Hola, bona nit. Som la primera vegada que parlo avui, per tant, perquè he vist que hi havia molt de paraula. Jo no vull parlar del que entenc bastant, i perdoneu-me si creieu que sou pretensiós, però jo era vicepresident de la Seixió de Vint de Port i sé tot el que va passar aquí. A la pròxima vegada que parlo de Ferrero, si voleu, jo parlaré també del que Basilio va fer i va deixar de fer. Però ara no vull parlar de Basilio, ara vull parlar de dos punts que jo crec que no està massa bé. Primer, han posat el B-5, que va a Pedralbes, això mateix. I tenim l'UV3, que va també per allà. Jo me'n recordo
que fa uns anys, pocs anys, hi havia el 72 que anava a la Bona Nova i portava a molta gent, a moltes joves i no tan joves, dones a fer feines a la casa dels rics, que hi havia moltes. I ara aquestes senyors tenen fet el cordó per anar al passeig de la Bona Nova, el que sigui, jo penso que l'UV5, en comptes d'anar tan a prop com a l'UV3, podia anar cap al passeig de la Bona Nova fins a la plaça de la Bona Nova, que seria l'Uyoshi, perquè d'aquí sortien moltes dones pobretes per feines cap allà dalt. Això és una cosa. I després l'altra cosa és que amb aquest polígon, amb aquest poliesportiu que ha inaugurat, que tot està satisfet, té una entrada que és pèssima. No sé, jo sé que no és culpa vostra, que és culpa dels enginyers o del projecte que hi havia, però de veritat que és fastigosa i perdona l'expressió. Perquè per la nit allà van anar a fer pràctiques els nens petits, amb un bar també allà, i té 13 anys, i allà, com que és tan fos, si no hi ha ningú, quan surten, encaputxats, nanos encaputxats, els demanen el mòbil, entens? Tenen de reunir-se a l'hora de sortir tots i sortir amb un pare que ja queden d'acord o dos pares perquè s'acompanyin. Això em fa pena al segle XXI, quan es podria haver fet una entrada pel carrer Energia, que està tot ple de botigues i de bars i de gent. Moltes gràcies. Perdoneu. Espero que tengáis en cuenta cuando veis la piscina a las personas con diversidad funcional. Nosotros hemos dejado de ir a Bicornell porque no nos daban acceso a un vestuario en condiciones, así que estamos yendo al Sergio Manzano, donde sí hay un vestuario familiar. Las sillas anfibias no las controla el militar, con lo que no puede bajar en condiciones. Entonces, bueno, en Sergio Manzano hay unas escaleritas que, si puedes caminar medianamente bien, puedes bajar. Eso con las piscinas. Con lo del bicing que han puesto en la calle Sectos Hornos, desde luego el Lumbreras que ha escogido el sitio no se ha podido, no lo ha podido cargar más. Es una zona muy corta donde hay muchos comercios, hay mucha zona de carga y descarga, más las reservas que quizás tendríais que mirar realmente si todas esas reservas son necesarias o no. Si realmente se están para las personas que conducen o los utilizan otros familiares. Y mi marido va en silla de ruedas. Luego, en Sants estoy hasta las narices de querer montarme a un autobús y que no pueda pasar o pararse porque hay taxis. He estado en ocasiones, he tenido que ir con boletas. Si no, yo sé porque mi hermana va conmigo y para el autobús pasa de largo porque no podía parar. Otra vez pude subir, pero con dificultad porque iba con la muleta. Y mi marido tuvo que parar un autobús porque había un taxi que no le dejaba bajar la rampa. Así que a ver quién mira eso. Y gracias, ya lo gracias. El vídeo que muy breve, por favor. Yo quería hacer un pequeño comentario sobre la calle Als Fornos, Altos Fornos. Es una calle que tiene mucho tráfico, aparte de vehículos, de personas, comercios. Entonces, todo coche que viene por el paseo de la Franca de Plaza Central y quiere subir a Montjuïc, a Picornell y compañía, tiene que pasar por la calle Altos Hornos. Es una calle intransitable, con tienda de doble fila. ¿No han pensado, porque yo estoy siempre haciendo lo mismo, una rotonda del paseo de la Franca FOC y todos los coches irían a Montjuïc, la calle Altos Hornos estaría mucho más tranquila y también vigilar un poco la doble fila? Y vuelvo a quejarme de las bicicletas, que desde luego se persiguen. Ya que vengan a descargar, habrá un problema enorme. Pero la rotonda del paseo de la Franca, al FOC, sería ideal. Que la estudie. Gracias. Sobre el carrer català
en el Pusultra, si me'n recordo. L'altre dia, diumenge, va haver una camioneta a parada d'autobús, tot el diumenge, que impedia que l'autobús pogués parar. Tenia que parar. Allà, o sigui, si en aquell moment, com diu la meva companya, alguna persona en cadira de roda hagués pogut pujar a l'autobús, no hagués pogut. I això, que sempre des de la TV o des del transport públic s'oblidi massa sovint de les persones amb mobilitat reduïda o diversitat funcional, em sembla que és una cosa que diria que és una prioritat sempre. Sempre. I la millor solució per això seria posar blocs de ciment, com es diuen a la zona franca, perquè en cap moment cap principi del conductor pogués impedir que una persona en cadira de rodes no pogués pujar amb una parada d'autobús. Això no pot passar mai. Aquestes persones tenen el mateix dret que tots. I prou dificultats tenen ja per moure que nosaltres encara disposéssim més barrera. Penso que això tindria que ser una prioritat. D'acord? I per acabar, amb el tema del Can Ferrero, simplement dir que no és una qüestió de realitat, és una qüestió de que no estigui fent tot sota la realitat i que no siguin terrenys adequats per poder construir equipament o tot. No és aquest el tema. El tema és que hi ha un veí que està descontent amb els plans que nosaltres heu fet i que hem de deixar que el punt de arribar a un acord. Ser una mica flexible i mirar a veure quina és la millor solució perquè tothom arribi a una entesa i no hi ha gent que es senti molesta. Simplement és això. És una cosa que el barri són espais per poder construir, espais públics i una per poder construir. El que sí que estic totalment en contra és l'adquisició per part de l'Ajuntament del Capri. Capri és un lloc públic, és un lloc privat, que està per fora del pressupost que es pot permetre un Ajuntament de Barcelona i que és cert, si l'equip de districte se n'acudeix fer aquí hi ha que local, seria una de les primeres que es denunciarà per la predicació. Perquè això és per la predicació, no per comprar un edifici que està en ruïna, que té alguna física estàtica aquí al terra, i per això va amb l'espai buit que hi ha en el barri, a poder construir tot tipus d'equipaments. Gràcies, Josep Maria. Josep Maria. Hola. Gràcies. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Somos quería felicitar por el arte que tiene la gente en la mesa, por darnos la vuelta y el ayuntamiento hacer lo que quiere, donde lo hace y no hay ningún el que dirige, el que piensa, no sé en qué debe estar pensando. Es muy bonito ponerme aquí y vamos a ver lo bonito del OV5. Así Pedralbes sabe que existe la zona franca. Como ha dicho ahí un compañero, que hasta ahora se ve que no lo sabía. Y venimos aquí a hablar del 37, que por cierto no nos lo iban a quitar. Eso, eso. No nos lo iban a quitar, han tardado 2 meses en quitar. Nos han puesto el 109. Aquí cuando se pone eso y se viene a hablar del autobús, con las tecnologías que existen, yo creo que tenéis que haber venido diciendo el 109 actualmente tiene una frecuencia de tanto porque corren tantos coches. Y en edad que están corriendo los mismos que cuando iban a estaciones. Planteamos un recorrido del H16, le dejamos el mismo horario y el resultado es, ya no hablo del 13 porque lo del 13 es surrealista. Lo del 13 ya es inhumano meter a la gente 40 minutos esperando un autobús. Os venís un domingo, os ponéis en la parada de Zona Franca con Altos Hornos, con Fornería, y por horario, el 109, 25 y 30 minutos. El H16 es el que más tiene que pasar, viene a 15. Y si no, os dais una vueltecita, porque yo creo que a las 7 de la mañana hacer para trabajar, no se va de fiesta. Pues venís ahí a la paradeta y el H16, un día sí y otro también. Hay uno que lo pasa casualmente. Y eso se trae aquí, se traen los horarios que existen, que los quieren, que pueden salir en un ordenador. ¿Me entiendes? Y no podéis venir aquí a hablar de lo bonito de la de OV5. Cuando, ¿qué pasa? Que no sabíamos que los contenedores iban a molestar. Nos hemos enterado cuando los hemos puesto en la acera. Que no sabíamos que el carril bus no lo va a respetar nadie. Bueno, pues habrá que vigilarlo. Que no sabemos que hay Altos Hornos. Eso, vamos, tiene el récord Guinness de Barcelona de las dobles filas. Eso es, vamos, a darle. Es para darle.
ha pensado lo del bici, darle un premio que se lo ha ganado, ¿eh? Que se lo ha ganado. Hasta el 2012, si aquí no se reivindicaba nada,
Si aquí no se reivindica nada, estuvo parado estos años como si fuera todo, pues ahora hay que empezar, pues empieza, pero daros cuenta que, ejemplo, el V5, no sé si era bien o mal, pero no teníamos ninguno, pero vaya, yo tampoco era partidario que subiera a Pedralbes, pero bueno, sube a Pedralbes. Cuando se ponga el V1, oye, cuando se ponga el V1, aquí toda la gente, y se habló aquí del V1 y el V5, el V1 que sería al Hospital San Juan de Dios, todo el mundo está de acuerdo. El V5 no había, también está todo el mundo de acuerdo. Vaya, si va mal, pues habrá que recordar. ¿Por dónde pasa? Bueno, pues, oye, ¿por dónde pasa? Si la TV hay que mandar, porque aquí el compañero, bueno, pues trajo algo escrito por donde se va a parar. Yo quiero una parada en mi casa, a la entrada y a la salida. Eso para empezar. Quiero una parada. Lo que pasa es que aquí ya se está haciendo, perdona que te lo diga, pero si empieza a hacer ya una campaña electoral, ya no empieza, empieza el día 5, empieza el día 5, porque todo eso que traes, no, perdona, todo eso que traes, puedes llevarlo allí, hay que reclamar, pero es un momento. Aquí cuando se llegó el 37, lo que hay que reclamar es que si no se llega en esa hora, se ponga otro autobús en el medio. Eso es lo que hay que reclamar. No, para que haya menos tiempo. No, claro, claro. Entonces los demás, quiero decir que aquí la campaña con los compañeros, la campaña que teníamos cuando se reivindican las cosas en la calle, yo estoy de acuerdo y me apunto a eso. Gracias, Silvino. El V5 no va només al Pedralbes, que quedi molt clar que el V5 l'està agafant la gent d'aquest barri per anar a Sants i per anar a les Corts, i que estan venint, i que la gent quan ve cap aquí, i a la zona universitària, i a la tria, els nens van a les universitats i a la universitat, en línia directa. És aquesta gent la que l'està agafant. No estem parlant de Pedralbes només. No, no, però el V5 fa molt més servei que no pas les Pedralbes. No s'ha fet perquè puguem anar a Pedralbes o perquè Pedralbes vingui, sinó per fer tot el trajecte per mig. No manipules, no manipules, no manipules. El bici que estem parlant d'una nova contractació, que s'han de revisar totes les parades de bici, que n'hauran de posar més, que ja n'hem demanat més i que s'han de posar en aquesta nova contractació. Amb el poliesportiu, Julio i jo vam parlar del problema que hi havia, vam parlar de poder fer la sortida per l'energia i vam també comentar que ells han de decidir com podem fer-ho perquè no quedi la porta oberta, perquè si queda la porta oberta del carrer d'energia també poden entrar i sortir sense control. Per tant, estem mirant aquest tema, d'acord? Amb el tema de planificació dels autobusos, possiblement, amb TMB sempre tenim un problema i no el descartem. I per tant, el que nosaltres ara hem de fer és exactament què està passant. Hem adonat que el centre no és petit, és el que estan de necessitats articulats i els demanarem. I que hi hagi la freqüència, com diu el Silvino, la freqüència i el servei ha de ser mateix. El tema de l'accessibilitat al bus amb les parades, nosaltres compartirem amb TMB i amb infraestructures el que esteu comentant aquí, però tinguem molt clar que tots i cadascun de nosaltres en algun moment també hem fet disciplina viària sense pensar a qui estava perjudicant, i això és important que també ho comentem. I el tema de la caravana de la bàscula, sé que s'han fet algunes actuacions allà, no sé si han marxat la... i que ja en tot cas ho apuntem i en el seguiment del Consell de Barri Següent ja et donarem les indicacions més concretes. No sé què més, però la de Salves també, la poda per la raqueta de Plus Ultra, l'edifici que comentava del Sallent. No, no, per si mirem... Molts espais, tota la Marina, tenien les cartes de cicló, i el problema és que tenien a la unitat que té que a la nit és una visió de patinatge. L'empresa que fa la neteja passa mai, de tant en tant, però el qual és real.
muy abajo. No tenéis las cajas que tenían. Y aquí está el problema. Se injustan y la gente no necesita. Vale. A la gente para la plaza que tenía a los estados más populares y un gran estudiante de la plaza. Doncs en el, de totes maneres, com que queda tot recollit, si ens hem oblidat de donar resposta a alguna pregunta aquí, en el proper Consell fem el seguiment i sortirà. I sí, ens sortim d'alguns temes que nosaltres ens podem fer ressò, però nosaltres no portem la sanitat. Igual que la sanitat, amb el TPB nosaltres interlocutem, per tant, la preocupació que sortia podem derivar-la i preguntar. Al final, els que estem a districte, perquè venim aquí, perquè ens trobem, rebem les preguntes, però la pregunta jo la derivo, ni soc experta en el tema ni sé com s'organitzen. Ens passa igual amb educació. Quan es fa la planificació d'instituts i escoles, nosaltres el que fem és pressionar els que estan prenent les decisions en el consorci, però al final ni tenim la competència directa, ni posem els diners, ni tenim gairebé capacitat. Més que des del districte portar la preocupació. Ho dic per la senyora darrere que feia pregunta de com ho fan. Ens quedem la pregunta i la Generalitat, amb tots els problemes que tenim ara mateix, però intentarem resoldre la qüestió. Moltes gràcies a tothom i ens veiem aviat.